La Rambla del Bisbat de Vic serà el proper dissabte 19 d'octubre el punt de sortida i arribada de la quarta cursa infantil i juvenil adaptada. Sota l'objectiu d'oferir un espai inclusiu per a la pràctica de l'activitat física, la cursa és totalment gratuïta i està oberta a infants fins als 18 anys amb diversitat funcional. Tindrà lloc de les 10 del matí a la 1 del migdia. És la quarta edició, la primera vam fer tot el que vam poder i més, vam quedar tots, i sobretot els familiars també, molt contents. Després ve consolidar-ho. Cada any va venir més gent a veure-la, per tant també faig una crida a la, no solament a la ciutat, sinó a tota la comarca, que també necessitem voluntaris per aquell dia específic, i qui no vulgui vindre com a voluntari que vingui a veure, perquè és un dia realment especial. El recorregut de la cursa es desenvoluparà al llarg de la Rambla del Bisbat i comptarà amb un traçat lineal que s'adapta a diferents distàncies, 10, 20, 30, 40 o 50 metres, segons les necessitats de cada participant. La prova no serà competitiva i tots els infants i joves que hi participin rebran una medalla i diversos obsequis gràcies a les entitats col·laboradores. Des de la Regidoria d'Activitat Física i Esport de l'Ajuntament de Vic destaquen la importància del canvi d'ubicació al centre de la ciutat, afirmant que aquesta decisió busca fer l'esdeveniment més visible i accessible per tothom. Aquest any hem canviat la ubicació, estem aquí a la Rambla del Bisbat, al centre de Vic, amb ganes també de que aquesta activitat sigui visible a la ciutat i que no sigui una cosa apartada, que a la zona esportiva queda com més allunyada, no? Per tant, volem que sigui una cosa important i que sigui ben bé al centre de Vic, que tothom que passi pugui veure aquest tipus de cursa. Donar-los el seu moment, tant a ells com a les famílies, jo crec que és important. Comerma també destaca la importància de la prova perquè tots els infants i joves tinguin l'oportunitat de practicar activitat física. Un exemple n'és en Lluc, que ja hi ha participat en dues ocasions. Et va agradar participar-hi? Sí. Quants metres vas fer a la cursa? 50. Creiem que és una oportunitat fantàstica per donar visibilitat a les persones, i en aquest cas als nens, nenes, nois i noies, amb diversitat funcional. Tots tenim unes capacitats diferents i que les podem fer servir per fer, en aquest cas nosaltres li diem cursa, però la podem fer caminant i continua sent una cursa. Amb tot, l'organització de la quarta edició de la cursa ha comptat amb la col·laboració de diverses entitats locals, com ara l'Escola Estel, la Taula d'Entitats de Diversitat Funcional, el Consell Esportiu d'Osona i el Consell Comarcal d'Osona. Moltes gràcies i aixequem les mans. Molt bé, bien.